L'Ajuntament d'Olot va celebrar ahir a les 10 del matí l'acte institucional de la Diada, amb la finalitat de no interferir amb els olotins i olotines que volien participar a la manifestació de Barcelona. La lectura del manifest va posar de relleu l'excepcionalitat de la Diada d'enguany, marcada per la imminent sentència del judici del procés. Els equips de govern que té aquest Ajuntament estem a favor de la independència, pensem que portarà solucions, pensem que farà més millor la vida de les persones que viuen a la nostra ciutat. Ho tenim clar, és un tema amb el qual hem estat convençuts des del primer dia i en aquest sentit continuarem adherits en aquesta associació que en aquest mandat nou està a punt d'aquí pocs dies a fer la seva primera reunió per determinar de quina manera des dels ajuntaments també es pot contribuir a aquest alliberament del poble de Catalunya que tots desitgem. També es va dur a terme el ball d'homenatge i es van interpretar dos temes i el cant dels segadors, a càrrec de diverses corals que han participat en l'acte.